Cada que en el YouTube aparegui un vídeo que respon a aquest tag, m'avises via RSS. Fixeu-vos que diferent de saber gestionar internet a anar col·lapsat pel volum que té internet. La combinatòria aquesta tag RSS és molt potent. Esclipo, aquí hi ha la gent penjant vídeos amb habilitats. Com es fa, com s'afila, no sé què, com, habilitats que es poden explicar en vídeo. Brutal. És un YouTube específic de demos, de demostracions pràctiques de com fer coses. Teachers TV, un YouTube específic de mestres explicant coses i podria haver-hi un YouTube vostre. Són plataformes col·laboratives. Els costos ja no són el problema. L'actiu ara, el principal capital, és un col·lectiu de professionals amb ganes de compartir el que volen fer, el que saben fer i, si cal, els seus problemes. Flickr, el mateix que YouTube, però amb fotos. Una borrada de gent compartint fotos. Busqueu el que vulgueu aquí. Busqueu el centre penitenciari on esteu, poseu el nom aquí i al·lucinareu el que trobeu. Slideshare, PowerPoints. PowerPoints per un tub. La gent compartint PowerPoints. Jo aquí tinc un grapat de PowerPoints i molta gent de la sala té PowerPoints aquí. Almenys els que jo conec. No? LinkedIn, xarxes professionals. El que ara fareu vosaltres a Catalunya, de tenir una xarxa de professionals buscable, trobable i contactable, la gent ja ho està fent en obert, a la seva bola. Tractis. Aquí la gent agafa i publica models de contractes. Contracte de lloguer de vivenda, contracte d'arres, contracte de no sé què. Models de contractes. I els debaten, els discuteixen, els poleixen i per pur rànquing, quan... Si fas una compra-venda d'un bé particular entre particulars, el model de contacte que has de fer servir tira d'aquí. La tira de coneixement a tots nivells compartit entre particulars a la xarxa. Que és el que se'ls proposa o l'oportunitat que teniu ara a nivell professional vosaltres. Voxnet, un altre exemple. Un giga de disc gratis. Posi els fitxers i les carpetes que et doni la gana i comparteix-ho amb qui vulguis. No és un inventari d'eines que heu de saber. No és això, eh? És un exemple de fins a quin punt és cert que els particulars estan utilitzant la xarxa com a base d'operacions per intercanviar, compartir, crea, comparteix i barreja coneixement i contingut. Jo comparteixo la meva agenda de viatges amb qui em dona la gana, hi ha gent que ho fa el mateix amb mi i el sistema ens avisa quan coincidim en una ciutat. Hi ha combinacions de tota mena. Se'n diu Web 2.0. Se'n diu Web 2.0 aquesta web on són les persones físiques, els particulars, els que estan prenent molt protagonisme amb la creació i compartició de coneixement. I la pila d'aquest de 2.0 s'aplica a qualsevol cosa que queda millorada per l'acció col·lectiva amb la xarxa com a base d'operacions. Sentireu parlar de política 2.0, sentireu parlar d'economia 2.0, sentireu parlar d'ensenyament 2.0, sentireu parlar d'educació 2.0, sentireu parlar de justícia 2.0, sentireu parlar de tonteria 2.0. I vosaltres podeu ser educadors 2.0 perquè ara amb això de Catalunya teniu les eines per començar a explorar. Les eines del mercat ja hi són, ja ho heu vist, hi ha un enfotiment. Se us n'ha fet una específica per sectorialitzar-vos, per especialitzar-vos en un àmbit de coneixement que és el vostre professional. Però són habilitats que podeu incorporar des del particular, si us agrada el cine, el que sigui. Web 2.0 és un conjunt de conceptes que està veient embolcallat per tot un conjunt de solucions i de softwares i de coses que podrien fer-se servir. No és una cosa, és una manera de... és una actitud. És la intel·ligència col·lectiva. Tothom està ara estudiant això de la intel·ligència col·lectiva. És molt més eficaç un col·lectiu intel·ligent que un tio genial dirigint un grup de gent. Això està alterant tot. El màrqueting, la recerca, la banca... Això és... un grup, això és una xarxa social d'investigadors universitaris que s'atroben i es coordinen entre ells i les empreses que tenen reptes o problemes llancen aquí els seus reptes. Algú sabria fer un peròxid sòlid estable en condicions extremes abans del 26 de novembre? Doncs $25.000, qui ho sàpiga fer. Ostres, jo tinc un laboratori però no tinc no sé què i via xarxa trobo. Això és el bypass directe a tots els vicerectors de recerca. Perquè és un punt de trobada, oferta de demanda directa de recerca. La nova política, m'és igual el color que vulgueu fer servir, però no he volgut caure amb el topicazo ara de treure el Barack Obama i la Hillary Clinton i aquestes coses. I aquest, el Guillermo Fernández Vara, ningú sap qui és el president d'Extremadura, el que ha substituït el Rodríguez Ibarra. Té un blog, fa conversa,
Hi ha molts polítics catalans, no, val? No és igual. Treballo força per la Caixa i això els posa molt nerviosos. Diuen, això no pot ser, això no pot ser. I va, vale, no pot ser, és impossible. I la foto me l'he inventada. No? FOMA és un banc 2.0. Gent que es deixen calés entre ells. Arribem aquí ja, eh? Ja no és un tema que et passi una foto. Estic parlant de pasta. FOPA, de banca 2.0, només a Europa en tinc uns 40 identificats. Hi ha Holanda, Alemanya, Espanya, hi ha un que es diu Participa, que és massa, que no va bé. Però FOPA va obrir a Anglaterra, va anar molt bé, han obert a Itàlia, han anat molt bé, han obert als Estats Units, han anat molt bé, i ara no sé que pel 2008 obriran a Espanya. Dius, una pandilla friquis. El que és friqui és anar-te'n a Cofidis i integrar tot el deute al 20%, això sí que és friqui. O desesperat. És com eBay, ells cobren un percentatge sobre l'operació a canvi de ser la plataforma per fer l'operació. Igual que eBay. Lo d'eBay, si no heu fet mai una compra per eBay, us recomano que un dissabte d'aquests tontos al matí agafeu 15 euros i els tireu a eBay. Però tingueu una experiència de transaccional. I fixeu-vos, el que aneu a comprar, podeu comprar, jo sempre recomano comprar un jardín zen. Sorra blanca, la barra espaiana i vaig dir, no passa res, no passa res, estic relaxat, va? Anyada 2-3 euros, els compres, te'ls pilles i ja està. Però sobretot veieu que del comprador, del venedor, podeu saber quantes operacions ha fet, cada interlocutor que ha tingut l'ha valorat, podeu tenir uns rànquings, unes ratlles de confiança sobre la contrapart, molt alt. Són coses, s'ha de provar, s'ha de perdre por i s'ha de començar a explorar aquest territori. I després opinar, però no abans. El nou periodisme, no sé si coneixeu això de Soitu, això és el Gomercín de la Fuente, que fins ara era el director de la web del Mundo, ha fet això. Això és, jo em dono d'alta i explic les meves notícies. Però es pot passar que només les llegeixi la meva dona. Perquè, primer, perquè li insisteixo. Has llegit la notícia que he fet? Que no. Va, carinyo, fes-ho. Si els del Soitu consideren que la meva notícia és bona i li donen més visibilitat i la treuen de la meva pàgina personal i la porten per altres dones de la web, del seu diari, jo converteixo el model d'ingressos de publicitat que ells tenen. Llavors jo posant les meves notícies allà, podria arribar a veure un duro per fer aquestes coses. Ara tothom està, amb el rotllo aquest de participa, eh? Tothom està, fes tu les preguntes del Zapatero, vostè pregunta, a l'espai de YouTube de les eleccions, els de la Sexta, tupreguntes.com, tothom està aquí ara, tothom és conscient de que el ciutadà, l'individu és actiu, que crea, barreja i comparteix i volen xupar d'aquest circuit que s'està generant. Carrent TV és una tele amb capital de l'Algor. És una tele per cap als Estats Units, té 3-4 milions de famílies subscriptores que paguen una quota mensual per rebre la senyal de cable a casa, com aquí el Canal Plus, però el 50% de la programació que emeten són vídeos aportats per la gent via web. Ja és... Com que vosaltres esteu fent coses, algunes són prou bones i aquest podria ser el nou circuit de creació de contingut. I això té a veure amb organitzacions 2.0. Vosaltres sou una organització. Treballeu, teniu, sou un col·lectiu professional. I, per exemple, les consultores de negocis, de business, ara ja estan aquí, eh? Cal oblidar la tecnologia, cal centrar-se en les relacions personals i interpersonals. És un tallar al valor. És un tallar al valor. Fixeu-vos en el que diuen aquí. Gent capaç d'interactuar amb empreses, amb clients, aquesta capacitat d'interactuació, aquesta capacitat de relació, aquesta capacitat de coordinar intercanvi, és la que té valor de mercat ara. Ja hi ha els de sempre, no? Estudiant el tema i tal, però de veritat, hi ha tema. IBM ja ho ha vist, està fent tota una plataforma de solucions web 2.0 per implantar en oficines i en feina. Capgemini també, està utilitzant els temes de Google, els bancs, estan tots aquí, mira, el BBVA, agafa i diu, están estudiando fórmulas para adaptar algunos de los nuevos servicios de la web 2.0 como las comunidades sociales al negocio bancario. Tothom està aquí, i vosaltres també. Article del 3 de febrer del 2008 del Francisco González, president del BBVA, pàgina sencera el diumenge al País. Internet, un nuevo espacio para las personas. Nos cambia.